Bé, hem treballat molt aquesta setmana per, per poder afrontar un partit molt dur. El Cartesar s'està jugant la permanència, nosaltres eh, el podem entrar a la, lli, a la lliga d'ascens. I bé, eh, com sempre diem, és un altre partit de play-off i hi ha moltes, moltes ganes de guanyar-lo. Bé, el resultat serà determinant per, per un dels dos equips, perquè queden molts pocs partits i sumar tres punts a, a no sumar-los, doncs... Eh, és molt significatiu a la, a la taula classificatòria, llavors sí, es podria dir, bueno, una, no una final, però sí que un partit que, que pots donar un, un pas de gegant cap a un costat o cap a un altre. Bé, l'objectiu del partit contra el Playas era seguir competint, no, no tenir aquest impàs entre, entre partits de, de 20 dies sense competir, ja ens va passar quan vam, poder, vam patir tot el tema del Covid i no volíem, no volíem que passés una altra vegada. Llavors, aquest era l'únic objectiu i que els jugadors tinguin motius i que eh, minuts i que sobretot tinguin la sensació de que estan competint. Sí, va ser un partit molt entrebancat, eh, no, no va ser el partit desitjat, amb, amb expulsions eh, amb, amb, moltes parades, amb un, amb un joc bastant brusc i no, no és el que esperàvem, però bé, eh, ells oferiran el, el seu futbol allà i nosaltres el nostre i, i, i això és una qüestió d'adaptar-se per poder aconseguir la victòria. Mm, això sempre, eh, sempre s'ha de treballar molt al camp, però hem d'estar ben posicionats els partits al final per, per a mi es, es guanyen amb el cap eh, encara que el cor t'ha de donar la força de sobretot d'aixecar-te quan no van bé les coses o quan, quan no estan sortint les coses no? però hem de tenir el cap fred i, i jugar a futbol que és el que sabem fer